plor més gran que duc a dins del meu poc cos. Quin raig de foc que sento a dintre meu. Que fort que bufa el vent aquesta nit suau. Quines coses més estranyes que passen prop de mi. Què passa aquí on sóc, que tinc regust de res. Vaig i anem passant, anem i vaig passant, vaig i anem compartint sense cap novetat. A poc a poc, els minuts, a poc a poquet, li ven tots passant. Així tomeu quasi tot. De tants i tants i tantes coses més que neixen. Ansiolíticos. Antidepressivos. Antidepressivos. Antiestreñimiento. Este es el mundo que viene, no el que esperas tú, lo que viene es esto, ¿ves? Esta es la ciudad. Ni siquiera la paranys, enganys i més enganys, paraules sense lletra, imatges sense vida i un arma prop la mà pel que pugui passar. Espero tant i tant de tu, tots. ¿Sabes, Antonio? Y un pensament, però, ¿me escucha? Per aquells que estaran junts a tots i tots junts, per aquells que ara estan tan lluny però tan a prop, tan a dins de nosaltres, per aquells que fan possible l'esperança de viure.